L'Escola Sant Jordi neix de l'esperit de transformació. De la visió d'un grup de famílies ara fa uns 60 anys. Que volien una escola a Vilassar de Dalt que mirés al futur. Una escola que eduqués i acompanyés els alumnes en el seu procés de creixement. Perquè siguin persones plenament felices. Lliures i amb criteri propi. Amb confiança en si mateixes. Respectuoses, compromeses. I sobretot transformadores del món que les envolta. Una escola que mai deixés de transformar-se per transformar. Una escola que ara està més viva que mai. Escola Sant Jordi. Aprèn avui, transforma el demà.